El cirurgià i escriptor Antoni Sitges ha vingut a Cardedeu a fer una xerrada sobre el federalisme a la sala de les columnes de l'Ajuntament. Els seus eixos fonamentals, les oportunitats i els problemes que tenim a Espanya per avançar cap a un estat federal i també, com a complement, doncs, la relació que tindria l'Organització Federal de l'Estat amb un progrés en el maneig de la sanitat i, en definitiva, amb la governança de la sanitat, que és un dels problemes que la pandèmia recent ha posat més de manifest. L'acte ha tingut un bon nombre d'assistents i ha comptat també amb la regidora de l'Ajuntament, Glòria de la Llave, amb dos membres de federalistes d'esquerres.